Gràcies, presidenta. Bon dia, conseller. No anem a desmembrar l'ICS. Suposo que reconeix aquestes paraules perquè són seves al començament de la legislatura. Nosaltres entenem que això és com a resposta als projectes fallits del seu antecessor, com el Consorci Sanitari de Lleida, els plans funcionals de Tarragona o el projecte CIMS de Girona. Vostè parlava de centralització. La seva descentralització són els plans estratègics i funcionals. De totes les regions sanitàries n'hi ha un signat que té poca o cap diferència amb els plans funcionals de l'època del conseller Ruiz, més enllà de l'ampliació territorial, i un altre en procés a les comarques gironines, on la majoria, fins i tot els seus companys de govern, han volgut centrar en l'ubicació de l'Hospital del Trueta, exceptuant, de fet, nosaltres, que volem parlar de gestió i de nivell de descentralització. És per això que ens agradaria saber en quin punt es troba aquest pla estratègic que està a debat i quins són els propers a activar-se. Quines són les diferències reals, si és que n'hi ha, ja sé que vostè dirà que sí, entre els seus plans estratègics i funcionals i els plans funcionals de Boi Ruiz, més enllà del nom, perquè l'opacitat continua. Es continua plantejant unicentres sense unir gestió ni titularitat, i podríem continuar.